posar gel hidroalcohòlic, obrir portes, prendre la temperatura, controlar la distància de seguretat. Què tenen en comú ell i ella? Que són penats que compleixen la condemna fent feines de prevenció de la Covid-19. Ell, els jutjats a acabar. Des del setembre ja són 400 les persones que s'acullen a aquest programa de la Generalitat. Claro, mil veces hacer esto que estar en prisión, claro que sí. Sí, me ayuda mucho aquí para no volver a cometer los mismos errores y esas cosas, pero es mejor hacerlo aquí que hacerlo allá adentro, la verdad. Els treballs en benefici de la comunitat es poden fer en jutjats, ajuntaments, centres cívics o en clubs esportius, com el Club d'Atletisme Gavà. Més de 1.800 entitats hi participen. Els condemnats per delictes de trànsit són els més nombrosos i és el jutge qui decideix si compleixen directament la pena imposada amb treballs comunitaris o com a alternativa a la presó. Pagaré la multa de otra manera. O sea, en vez de pagarla con el dinero, pues la estoy pagando con las horas de mi vida. Si el penat guanya, la Generalitat, entre cometes, el Departament de Justícia guanya i nosaltres també, en principi, si guanyem tots, no ens endavant. S'acabarà la pandèmia, però no s'acabaran les penes alternatives, perquè hi ha molts més treballs en benefici de la comunitat més enllà de la Covid. Pensàvem que també era una manera de diversificar i ampliar la capacitat d'equipaments i de places per fer treballs en benefici de la comunitat, però es poden fer altres activitats, o de fet sempre fem altres activitats. Les penes alternatives no són retribuïdes i les entitats on es compleixen no tenen ànim de lucre.